Entonces, Anxenet, acotxador, com de dalt. I al setembre era la diada, no, la festa major, i al novembre la diada, els castells de Sabadell. I a la diada vam fer els primers castells, que eren torre de 5, 3 de 5, i no sé si algun 6 vam fer. Pilar de 4. Abans de pujar al castell, molts nervis, la plaça estava a tope, molta gent, mai havia vist tanta gent junta. Què pensaves? Què pensava? Què t'anava pel cap? Perquè no me'n recordo. Només tenia moltes ganes de pujar, de que es carregués i descarregués el castell. Arribar a dalt, fer l'aleta i sentir molts nervis, molta adrenalina. Quan baixava, tremolava dels nervis que era pujar fins allà dalt, coronar el castell i baixar. Com vas trigar? El primer castell vaig trigar molt perquè vaig relliscar, no podia pujar amb la roba, em vaig posar nerviosa i després tothom em va dir, un minut, has trigat un minut a pujar. Em van fer un vídeo, m'anaven posant el vídeo, m'anaven repetint. Tothom em va dir, has trigat un minut, un minut. Què t'ha passat? Dic, no ho sé. Suposo que dels nervis o de la roba que estava nova, la gent anava dient, cadascú anava dient idees diferents, coses que podien haver passat. I res, que és un record que no l'oblidaré mai.